Avui és el Dia Mundial de la Poesia. Sabeu que fa uns dies que en el passadís tenim unes cartolines així de grans? Sí, de grans. Amb unes lletres, uns dibuixos? Sí. Això són poesies. Que ho han escrit uns autors. Sí. I després a les 5, quan marxem cap a casa, a l'entrada tenim unes floretes de xutxes. Avui és el Dia Mundial de la Poesia. Sabeu que fa uns dies que en el passadís tenim unes cartolines així de grans? Sí, de grans. Amb unes lletres, uns dibuixos? Sí. Això són poesies. Sí. Que ho han escrit uns autors. Sí. I després a les 5, quan marxem cap a casa, a l'entrada tenim unes floretes de xutxes. Unes floretes de xutxes xulíssimes, que quan marxem a les 5 podem agafar una i ens la podem emportar a casa i menjar la pandana. I se sienta la floreta que menja molt. A ella li gusta molt les xutxes. Ah, que bé. Tenim unes quantes poesies. I hem d'escoltar molt i fer silenci. Voleu anar a llegir poesies? Sí. Anem. Aixeca-nos. Mira, aquesta l'ha escrit un autor que es diu Joan Amades. Els ulls són per mirar, les mans són per agafar, el cap és per pensar i el cor és per estimar. Els dits són per tocar, els peus són per caminar, el nas per olorar, la boca per parlar, la llengua per tastar, les dents per nedar. Aquesta? Sí, ara aquesta. Ara aquesta. Ara aquesta. Aquesta l'ha escrit un autor, aquest senyor d'aquí, veieu? Es diu Apeles Mestre. Ell és el de la Marta. Es diu Rialla de Marta. Avui, quin pleure ha estirat? Tot bé, Marata? Tot el tenim un xula. Ara és aquesta. Aquesta? Aquesta es diu el malalt. Mira que hi ha un nen amb el termòmetre que té febre. Oi. L'ha escrit aquest autor d'aquí, que es diu Ramon Folch i Camarasa. I diu així. No? Anima't i escolta la poesia de la Marta. I la Marta qui és? La Marta. No, la Marta és la filla de la Maria José dels Dofins. Aquesta. I diu així. Aquesta. El sol i la lluna. Mira, mira, mira. El dia i la lluna.